Aquestes imatges són de l'etapa pròleg de l'Absa Cape Epic, una cursa de bicicletes de muntanya que es va disputar a Sud-àfrica entre el 20 i el 27 de març. La primera jornada era una contrarrellotge, però tota la resta ja eren etapes lineals, en la que els equips, formats per parelles, havien d'enfrontar-se a distàncies al voltant dels 85 quilòmetres i desnivells de 2.000 metres positius. Amb una excepció, que era justament la segona jornada de competició, considerada l'etapa reina, amb 92 quilòmetres i 2.850 metres de desnivell positiu, el que representa molta pujada i molta baixada, per un terreny força tècnic. Aquesta prova, que enguany assolia la 17a edició, és considerada el Tour de France de la bicicleta de muntanya i atrau els millors esportistes del planeta, com campions olímpics o campions del món. Es disputa a prop de la segona ciutat més poblada del país, la ciutat del Cap. Es tracta d'una zona amb grans extensions de cultius vitivinícoles, però també molt muntanyosa i amb fauna salvatge. En categoria masculina es va posar al capdavant de la general a partir de la primera etapa la parella formada pel txec Martin Stosek i l'alemany Andreas Seewald, actual campió del món i d'Europa. Al llarg de les jornades van aconseguir mantenir el liderat, tot i que el seu avantatge s'anava reduint. A la penúltima etapa ja van donar símptomes de cansament i, a més, a la darrera, Seewald va patir una caiguda, pel que es van veure clarament superats per l'equip alemany format per Georg Egger i Lukas Baum, que guanyaven per primer cop aquesta prova. En fèmines apuntaven a favorites la parella formada per la sud-africana Robin de Groot i la francesa Pauline Ferrand-Prévot. De fet, a l'etapa pròleg van guanyar amb autoritat, però a partir de la primera jornada les coses es van torçar i l'equip que es va posar al capdavant de la general va ser el format per l'argentina Sofia Gómez i l'estadounidenca Hailey Baton. No només van conservar la posició, sinó que van ser les que més fortes van arribar al final, amb victòries a la 5a i 6a etapa, que van acabar per sentenciar la prova. Van creuar la meta amb un temps total acumulat de 33 hores i 41 minuts.